Després et deixaré provar una d'aquestes, si vols. Sí. Aquesta és la nova. Aquesta és la nova, eh? Això és 2014, ja. Van de collons, eh? Sí. Hòstia. Bé, m'ho deixo provar. Eh, sí. Yeah.
aqua, ¿eh? Qué guapo, ¿eh? Terreny és de puta mare. És la hòstia. Allà és tot pedregui, on anem nosaltres? Apa. Espera. Espera. Aquí comença una mica el festival, eh? Veig, ja. Quin terreny, eh? Quina passada, tio. És que és guapíssim. Ni França ni polla. És guapíssim. Tio, no, és preciós, eh? Si m'hauré de fer un tub, sort-ho per dintre. Clar, clar. Ai, ai, ai. Abans podia pujar pel recte. Apa.
Ara, és per aquí, és per aquí. Han caigut molts arbres, no? Però també es podia pel caminet, te'n recordes? Sí, sí. Riera, és que és per aquí, eh? Anava enganxat amb una liana. Si en veritat era per baix, eh? Per aquí baix. Sí. No,
no, tireu, tireu, ja estic. El primer cop, una liana, no em deixava tirar, eh? Hòstia puta! Lluís, era més cap allí, no? Era per aquí o més cap allí? Jo diria que era més cap allí, no? No, és que el camí era més a baix. Llavors donaves la volta i sortís al camí. El camí està aquí dalt, està aquí mateix. Sí, pel recte. Va, fotre-li riera. I aquest en viaix. És aquí dalt, el camí està aquí dalt. Que per cert ens hem desviat, teníem que haver anat una mica més a baix i pujar per allí. Ha tret el fanguillo i ja no es pot. Aquí baix el camí, eh? Sí.